Aquest dissabte es disputa un bon partit de futbol. Es disputa la final de la Champions League. A l'estadi de Wembley juguen el Real Madrid i el Borussia de Dortmund. I que queda bé? Clar que sí. Però no serà l'únic partit de futbol que es jugarà a tot el món. Hi haurà partits, n'hi ha partits i enfrontaments on el futbol de vegades passa a un segon pla, però és la millor excusa perquè es pugui desenvolupar, escolta, una pràctica esportiva. I punto, i punto. Me'n vaig ara a Rubí a parlar amb el president de l'associació Futbol Club Can Mir. Ell és Xavier Mas. Ho he dit bé, Xavier? Com estàs? Hola, Sergi. Bona nit. Sí, pues, el nom l'has dit bé, sí. Bien. I Bayern i Borussia Dortmund també. Borussia Dortmund també. Real Madrid també. Però pel tipus de to de... Pel to de veu, igual l'he cagat alguna cosa. Res, però no té importància. Som no. El Club Escola de Futbol Can Mir. Club Escola de Futbol Can Mir. I tu ets el president del Can Mir. Sí. Una escola de futbol de la que alguna vegada hem parlat, però m'agradaria que me la recordessis perquè esteu dins el terreny de la diversitat funcional. Això que aquí no té cap fill, cap filla, cap familiar, cap amic. Diu, ah, ostres, sí. Però clar, quan la tens, et desvius i estàs tot el dia perquè la satisfacció d'aquestes persones quan practiquen futbol és tan gran que més d'una vegada t'ha tocat una mica la patata quan m'explicaves aquests temes. Explica'ns què feu aquest dissabte, crec que s'ha acabat. Sí. Bueno, crec que s'ha acabat perquè m'ho has dit abans, clar, sí, sí. Abans he dit Torelló i no, és Gavà. Sí, sí, és Gavà. Què passa? Sí, sí, sí. Doncs, bueno, com hem explicat alguna vegada en el teu programa, nosaltres ens dediquem bàsicament a... El fort nostre, diem, és el futbol inclusiu, el futbol de nanos amb discapacitat, a qualsevol tipus de discapacitat mental. Sí, sí. Ara mateix tenim 5 equips i 4 estan competint en una lliga catalana. Quants equips m'has dit, Xavi? Que és que hi ha hagut un moment pinça. Tenim 5 equips. 20 equips. 20 equips. Sí. I cada equip que té, cada equip que té 15 a 20 jugadors, més o menys? No, depèn. Depèn. Tenim, sisplau... Tenim equips de 10, 12, 8, depèn. Uh-huh. Però ara mateix són 5 equips, en total són 49 nanos, amb qualsevol tipus de discapacitat mental, i 4 dels equips estan competint en aquesta Willy. Una primera B, una tercera i 2 a quarta divisió. Bueno. Hi ha un que no és perquè són molt petits. Clar, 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 clar. I què feu aquest dissabte concretament? Doncs, bueno, la Lliga ha acabat i l'equip A i B de diversitat han quedat campions del seu grup de primera B i de tercera. I juguen, aquí jugar, doncs, tipus, es fa una espècie de play-offs com es fan amb el bàsquet, no? O amb altres esports d'èlit. I els primers es fan unes semifinals per arribar a la final, que és aquest dissabte. I hem arribat a la final de primera B i de tercera. I aquest cap de setmana juguen, a l'A i al B, juguen per ser campions de primera B i de tercera. Ells, és algo històric, no havíem aconseguit mai, perquè tampoc era l'objectiu. L'objectiu era que els nanos poguessin competir, ja coneguessin un altre, ja juguessin, etc. Sí, sí. Però, bueno, no estava més tenir un premi, que ja els he dit que el premi ja el tenim, i el tant. Fet de jugar aquesta final és un premi per nosaltres. Sí, sí, sí. I que estic molt contents i orgullosos. Què els notes durant la setmana? No sé si han entrenat, entenc que potser algun dia sí. Hi ha ambient de final, perquè, clar, estem comparant amb la final de la Champions, però aquí, que també són persones que juguen a pilota, què has notat tu durant aquesta setmana, Xavi? Estan molt nerviosos, la veritat és que estan eufòrics. Jo els he dit que calma, que una mica recordant també a la pel·lícula de Campeones, no? És mejor quedar subcampeones, que és més largo, no? Els he explicat això, no? Que l'important que han fet ha sigut ja arribar on estan, que el nom del club i de la ciutat pugui sentir-se ja per diferents llocs i que ja està aconseguida la feina, vull dir, ja han aconseguit l'èxit. A partir d'aquí, que surtin el dissabte a passar-s'ho bé amb altres amics i que sigui el que sigui. Vull dir, que no pateixin pel resultat ni per si guanyen o perden. Crec que arribar a aquestes finals ja és un premi per ells, per nosaltres, pel club, per la gent que s'ha implicat en aquest projecte i super satisfets. Contra qui juga el Can Mir? Ara jugarà contra el Sant Feliueng. I el B jugarà contra el Belvitge, contra la Unificació Belvitge.
Vale. Tens alguna notícia de com estan preparant aquests rivals al partit? Teniu contacte amb els rivals? Amb els... Sí. Clar, això és una lliga que som més amics que una altra cosa. Ens coneixem tots. Parlem durant la setmana. Com tens els teus? Hòstia, estan nerviosos. Tio, fem això, fem allò. Pues anem a prendre alguna cosa abans. Vull dir, és que és un altre ambient, és una altra història. T'ho he explicat moltes vegades. Viure, sí, viure aquest futbol no té res a veure amb el futbol, professional ni amb aquestes històries. No? Ja m'agradaria que una final com la que has comentat abans de Real Madrid-Borussia no es facin només el dinar de directiva, sinó que els jugadors abans del partit facin com nosaltres, que se sentin en una taula a fer un jijijajà entre quatre Coca-Coles i quatre bocates. Això passa? I això, sí, sí, això és el que fem nosaltres i això és el maco. Saps que estaria bé, fins i tot per la UEFA, abans de jugar a la final de la Champions, que juguessin una final Madrid i Borussia de Dortmund aquesta temporada, però de futbol inclusiu. Home, seria molt xulo si així tinguessin equip de futbol inclusiu, que suposo que sí, el Madrid sé que en té, sí, el Barça també, Espanyol també, vull dir, ja els equips grans en tenen. El que passa que, malauradament, aquests equips grans juguen com otra liga, no?, entre ells. No sé, no acabo de trobar els motius, els perquès, però, bueno, però aviam... otro dia hablamos. Vale. Potser de forma privada m'ho expliques i dius, Sergi, això no serà possible, que diré, ostres, clar, se m'acaba de passar pel cap i dic, ostres, que bonic seria fins i tot, estic pensant en veu alta, la UEFA posar-se una gran medalla i dir, nosaltres també, encara que sigui postureig, també posem les oïdes a aquest futbol que també és futbol. I seria, home, com que sempre ens parles de les bondats, que és així, del futbol inclusiu, aquestes categories, hombre, pues igual... jo crec que seria un gran diós pòster, però entenc que potser hi ha altres interessos, hi ha coses aquí que... Aquí està. Interessos darrere que no... Nosaltres l'interès que tenim, clar, és que juntes aquest dissabte a les 9 del matí ens juntarem allà tots els equips, que són 39, dels que formen totes les divisions de la Willy. Ens juntarem allà a les 9 del matí, bueno, 8 i mitja ja. Anem al bar, esmorzant junts... que es prepari el del bar, Xavi, que es prepari el del bar perquè 39 equips allà a esmorzar, hola, buenas, 40 bocadillos, 13 Coca-Cola, 20... Ho tenen tot previst, tot. Està a preus especials i econòmics per jugadors i pel cos tècnic, ho tenen tot previst. Cada any és el mateix. I ens juntem allà tots i jo m'assentarem a una taula amb el president del Sant Vicenç, del Cornellà... O de la noia, no? Sí. I estarem entre un bocata parlant amb els nanos i venen i t'abracen i, hombre, que no ens veiem des de l'últim partit de Lliga. I és una altra història, un altre ambient, molt maco. I, bueno, és el colofón de la temporada. I a sobre, si jugues ja a la final, que és els últims partits ja de la jornada, encara més, perquè a sobre tens tots els equips que t'estan animant a tu o a l'altre, no? Clar. I celebren els gols de tots dos. Vull dir, és que és molt maco de veure, que convido a qualsevol que es vulgui acostar a veure-ho, l'entrada és lliure. Que és a la Bòbila, a la Bòbila? Eh? A la Bòbila, a l'estadi de la Bòbila, municipal de Gavà, o és un altre camp? No, és a l'estadi de Can Torelló, a Gavà. Ah, Can Torelló. Vale, Can Torelló, sí. Can Torelló. Escolta, Xavi, això... És que igual no... passen moltes coses al dia i jo algunes no me'n recordo. A llarg termini sí que tinc molt bona memòria, però a curt termini no tant. Això pertany a la Federació Catalana o no? No. La Federació Catalana encara no ha entrat en aquest tema, està molt interessada en fer-se càrrec d'aquesta lliga. Sí, però ja fa tres anys que m'estàs dient està molt interessada. Sí, ja està molt interessada, però no acaba d'entrar. No. Ella, la federació, participa en els arbitratges, això sí, ens deixa els arbitratges a un preu més econòmic, però són arbitratges federats, és amb l'únic que entra de moment, i continuem portant-la des d'una fundació privada, que és FEDEMAR, que és la Federació de l'Esport Adaptat de l'Alt Maresme, i la resta de clubs que la vam iniciar, entre els quals estava el Camp Mir. Érem 11 clubs i ara en som 39. Vull dir que no estarem fent malament les coses quan cada vegada hi ha més clubs, més entitats que volen participar i cada vegada tenim més nens. I per què no vol entrar la Federació Catalana, que està sempre, sempre a punt d'entrar?
Bueno, en part també no li hem deixat encara als propis clubs, de dir, si entres ha de ser una sèrie de condicions. Vale. Aquí no priva la pasta. Vale. Anem Ui. a parlar-ne. I quan ens sentem a parlar, suposo que arribarem a un acord. Vale. Bueno, aviam si la propera vegada que parlem em dius, mira, sí, tenim el segell, el recolzament oficial de la Federació Catalana, per això, això i això, però de moment, bueno, portem 3 anys parlant d'això i està a punt, sempre està a punt i no entra, eh? Bueno, ja veig que parles més per comunicació no verbal que per comunicació verbal. Em sembla just, em sembla just. A vegades, a buen entendedor. Sí. Sé de què parles. Bueno, Xavi, bon viatge, que serà un viatge curt, de Rubí a Gavà, hi ha mitja horeta, Minuts. 20 minuts. Sí. Vale. I que sigui, que serà, ja ho sé, una festa. Hola. M'agradaria molt veure a finals de la Champions una prèvia, però en fi, ja un altre dia parlarem sense embuts, ni mascaretes, ni màscares, això de per què els grans equips, bé, els equips grans, clubs grans, Exacte. amb repercussió, no volen entrar o tenen un tractament una mica diferent. Això me'n rasca una I a miqueta, més, però bueno. aquesta temporització, Sergi, m'ha agradat molt. No són grans clubs, sinó clubs grans. No és el mateix. Clar. És que és això, és això. Et veig que estàs a una sala de trofeus important, Bueno, eh? són els quatre que tenim. No... No, hi ha més de 4, mira, 1, 2, 3, 4, ja, jo veig com més o menys 12, 14, més o menys. La meitat són nostres. Ole. Els hem comprat per fer bonic. Jo també em vaig comprar un parell de cavallets per tenir. Mira, tinc un Ondas i els tinc, però Sí. no són els bons, són comprats. Xavier Vamos, yo no digo. Mas, no, és igual, ja ho dic, ja ho he dit, ho acabo de dir públicament. Que vagi molt bé, que sé que anirà molt bé i que tingueu un gran cap de setmana, especialment el dissabte al matí, on passareu una gran jornada esportiva. Segur que sí. Moltíssimes gràcies, Sergi, com sempre. Gràcies de tot cor, una fortíssima abraçada.